Centre Encantat, el túnel del terror organitzat pel Club de Futbol Peralada ha estat tot un èxit. Hi han entrat 725 persones de forma esglaonada, amb ganes de passar por i a la vegada divertir-se. Una quinzena de figurants han recreat escenes inspirades la gran majoria d'elles en pel·lícules de terror. Aquesta ha estat la primera festa Halloween organitzada per l'àrea social del club i que ha tret gent de totes les edats. La festa s'ha allargat fins passades les 3 de la matinada, amb la sessió de Radio Gazette Night amb èxits musicals de tots els temps.